aquesta celebració d'avui és una celebració que hem organitzat la Fundació Lluís Domènech i Muntaner conjuntament amb l'Hospital de Sant Pau i forma part d'una sèrie de celebracions que s'estan fent durant l'any Domènech. Aquest acte d'avui té un significat especial perquè fuig una mica dels esquemes més habituals en Domènech i Muntaner, com és l'arquitectura o inclús la política, i incideix en dues disciplines molt específiques, que són la poesia i la música. La poesia incidim perquè a l'any 1963 la revista del Col·legi d'Arquitectes va publicar un número especial dedicat a Domènech i Muntaner, que en aquell moment Domènech i Muntaner era un arquitecte totalment marginat i oblidat des de l'any que va morir, l'any 23. I per tant, durant 40 anys, diguem-ne, anava a dir per culpa, a conseqüència del noucentisme i de la postguerra i del franquisme, Domènech era una persona totalment oblidada. El número aquest de quaderns estava dirigit i inspirat per Oriol Buigas, que va morir fa relativament poc, i també aquest acte és una mica un homenatge a la seva tasca d'aquell moment, que va ser pràcticament la resurrecció de l'arquitecte. En aquest número del 1963, que és un número que pels arquitectes és sagrat perquè és com començar una altra vegada, hi va col·laborar el poeta Joan Brossa i va escriure un poema, un escrit sobre Domènech i Muntaner. I aquest escrit, que en el seu moment va ser molt llegit, actualment el reviurem per boca i per obra de Carles Duarte, poeta i també membre de la Fundació Domènech i Muntaner, que en farà un comentari o una paràfrasi, com sembla que es diu això, no ho sé exactament. Aquesta actuació poètica vindrà acompanyada d'un concert que ens farà l'Erika Weiss, violoncel·lista, i el pianista Marc Heredia, per favor, que això de la memòria. Aquest concert és una mica un intent de continuar relacionant la música amb Domènech i Muntaner. És a dir, Domènech era un aficionat a la música, evidentment amb les seves relacions amb l'Orfeó Català, això era evident, però a més va tenir un amic que era Carles Vidiella, gran pianista de l'època, que el va introduir a la música que en aquell moment es feia. I llavors la música que es feia a partir de la música clàssica de Bach, Beethoven, Schubert, etc., i de la irrupció del wagnerianisme, hi va haver-hi la irrupció de l'impressionisme francès. Els impressionistes francesos van tenir una gran influència als músics catalans i alguns d'ells, com Carles Vidiella, es va desplaçar a París per poder aprendre, i aquest llegat de l'impressionisme, que va influir, entre altres músics, a Frederic Mompou, etc., va ser una novetat en aquell moment que va influir també molt en Domènech i Muntaner. Per tant, els deixo en companyia d'aquests dos intèrprets. Gràcies.
A l'arquitecte Domènec i Muntaner. Com ja ens ha explicat el president de la Fundació, es tracta d'un encàrrec fet per Oriol Bohigas per a Quaderns d'Arquitectura, a Joan Brossa, amb unes fotografies de Leopoldo Pomés. El text fa així. Ningú no desenrotlla el seu talent per mitjà de meditacions. No. Els paratges ja no són idíl·lics ni apassibles. Mentre es pon el sol i us il·lumina el crepuscle, remoregen les rodones copes dels arbres i les barques s'allargassen amb les veles desplegades. Jo sóc com l'aigua que copia tot això, però, amb franquesa, no m'agrada simular garlandes de roses en un jardí voltat de blanques parets. Dalt d'un turó, no gaire lluny del castell, contemplo als meus peus el paisatge florit. Una granota salta d'un estany i es dirigeix cap a una corona. Tampoc les violetes no encaixen amb el soroll. Posem al centre una rajola crua. Contempleu el paisatge mentre el sol va a la posta. Això vol dir que no ens preguntem res. Es reposa ben tranquil·lament damunt aquests mobles. No ens podem sentir escèptics a cap notícia feliç. La imaginació evoca records gairebé oblidats. Sí, abans hi havia persones que tenien per ideal tocar el llaüt i escoltar el cant dels ocells. La imaginació poètica retrocedeix. Els mobles de caoba ostenten un estil antic. Es troben làmines amb patges vestits amb llargs velluts i donzelles amb robes lluminoses, la cavallera caient-los esquena avall. Per què els amants sempre es giraven d'esquena a l'espectador? Aquestes eren les escenes de felicitat humana? Que potser la significació s'ha de trobar només en el paisatge o en el fet de remuntar-se a un passat agradable que s'ha de contemplar com un horitzó vaporós o gravant la mort en un coure. Si es veu passar amb indiferència la primavera, digueu quins són els vostres arbres preferits. Ni borrascoses tempestes, ni amenaçadores nuvolades. Fines branques i delicades soques ja s'han poetitzat massa vegades, però no és tant el silenci que cal guardar. Darrere la biblioteca hi ha el taller de les paraules on es croquisen amb llapis els sorolls del món. Repetim les escenes. Qui desvetlla el seu talent enmig d'un mobiliari solemne? A fora, l'ocell canta entre les mates d'uns rosers i la dama llisca lentament per les espatlles del cavaller que l'estreny amb els braços. Una parella abraçada a la llum suau del crepuscle. Nosaltres, bruixots, no ens hem de recolzar en el bastó només per buscar herbes o bolets verinosos. La poesia de la llegenda, que potser forçosament per donar forma a un somni
ha de predominar el tema primaveral, el piano sempre és obert. No m'ho invento pas. Cal reposar sense passions i apropar-nos, com més millor, sota les rústegues arcades. Tornarà a vèncer el seu taronger la donzella dels arbres? Col·loqueu en els prestatges aquests objectes de plata. Són ornaments de temps llunyans, quan els cavallers festejaven amb les donzelles, quan des dels merlets del castell esperava la dama, tot mirant, part damunt al pla, una escena d'humana felicitat.
Brossa i Domènech i Muntaner fer del llegat l'alçaprem d'una mirada nova. Si orientem la mirada de l'esperit vers l'indret més recòndit de la nostra ment, hi descobrirem reminiscències del que altres van viure abans que nosaltres. Una experiència que il·lumina la nostra imaginació. Roman en nosaltres la memòria del que altres van somiar abans que el qui érem quan vam néixer irrompés en el territori fascinant del que és viu. Ho comprenem quan llegim llibres escrits fa molt de temps, quan escoltem una música composta per autors de fa segles, quan ens endinsem en edificis construïts per grans arquitectes de períodes passats, percebem dins nostre no tan sols admiració, sinó també, i de vegades sobretot, una mena de retrobament, de reconeixement. No inaugurem el que existeix i el que ha existit, invisiblement, ens conforma. No estic pas negant la creativitat, ben al contrari. Dic només que adquireix la plenitud de la seva dimensió quan emergeix, en siguem o no conscients, d'un moviment que es nodreix d'una forma eixamplada, expansiva, de ressorgiment per aprofundir-hi o qüestionar-lo. El talent es manifesta quan copsem aquell batec llunyà i aconseguim projectar-lo en un gest en cada moment contemporani que s'integri en el present i prefiguri el futur, ressonant-hi. Ens pot ajudar a entendre-ho evocar aquí Josep Vicenç Foix, quan escriu «M'exalta el nou i m'enamora el vell». Quan Joan Brossa escriu a Quadernos d'Arquitectura, convidat per Oriol Bohigas, sobre Lluís Domènech i Muntaner, n'afirma la poeticitat que transcendeix el domini tècnic i reivindica la bellesa, la llum i el goig que transmet la seva obra, on constantment, sense renunciar mai a la funció que l'arquitectura ha de complir, es va més enllà de la servitud a un racionalisme fred, sever, previsible i hieràtic. A Domènech i Muntaner hi ha solidesa intel·lectual, expertesa tècnica, però també emoció, celebració, diàleg amb el llegat líric i estètic que batega intensament dins les arrels del que som. I música, una partitura que es colpeja en formes on dansen notes de temps retrobats i l'alè dens d'un somni nou. Joan Brossa creia en el llenguatge i en el joc i era conscient de la capacitat de representació simbòlica que tenen les imatges. Per això cisellava lletres i construïa poemes visuals. Per això teixia versos, escrivia sonets i sextines i s'emmirallava en la màgia. Per això se sentia atret i interpel·lat per l'obra de Domènech i Muntaner. Brossa, que cercava en tot l'essència i la conceptualització, troba en el món de Domènech i Muntaner una inclinació a idealitzar. En aquest cas, però, la idealització no és un recurs per defugir la realitat, aspira a dignificar-la. Domènech Muntaner estima
i enalteix el seu país, la seva gent, la condició humana. Ho expressa en el que diu i en el que fa. En l'arquitectura de Lluís Domènech i Muntaner, cultura i natura s'entrellacen íntimament i confluint enlairen el gest artístic fins a assolir fites que deixen una empremta perdurable en els qui s'hi acosten i en gaudeixen. El seu text, Joan Brossa, es refereix a la condició inspiradora de la llegenda, sempre que no ens cenyim a reproduir-la. I Domènech i Muntaner no imita, sinó que interpreta, s'hi recolza per agafar embranzida. D'aquí la riquesa de l'univers artístic modernista de Domènech i Muntaner, que no tan sols manté avui del tot la seva vigència, sinó que va estimular la reflexió personal d'un Brossa avantguardista que assajava amb coratge noves maneres de dir sense renunciar a un llegat que reivindicava i que considerava imprescindible.
No, no.